tirar de otra cosa. ¡Hostia! ¿Y este qué es? ¿Es este? ¿Es este? ¿Es este? Ostres, l'acompanya. Algú li pot pegar un crit? Que és el que està detrás, no? Sí, el que està detrás. La CN. Sí. Podria ser. Crec que han dit per darrere, eh? Crec. S'ha tapat. S'ha tapat, eh? Aquesta no blau? Sí, però va tapat. És el senyor que l'ha tapat.